Doncs, molt bona tarda a tothom i benvinguts a la Model. Avui estem molt contents de poder acollir aquesta activitat. Com saben, aquesta setmana commemorem el dia de l'Holocaust i avui fem una activitat necessària sobre les dones deportades, resistència cultural als camps nazis. Tot seguit, en Jordi Guixé ens explicarà la naturalesa de la sessió, però des de l'Ajuntament de Barcelona, i després posteriorment es presentaran les ponents d'avui i l'artista, però des de l'Ajuntament de Barcelona sí que volíem posar en valor poder fer activitats com aquesta, tenir marc per commemorar i per treballar amb el teixit associatiu i amb el teixit acadèmic, poder posar el focus temes sempre minoritzats com la història de la dona i, per tant, poder abordar una problemàtica com força de la joia també des d'aquest punt de vista. Ja que som aquí, no us volia deixar de convidar divendres a la inauguració de l'exposició que farem en col·laboració amb la Miquel de Ravensbrück aquí a la cinquena galeria de igualment demà a la plaça de Sant Jaume realitzarem l'acte commemoratiu organitzat des de l'Ajuntament de Barcelona i la Generalitat de Catalunya. No ens agrada ser aquí pel motiu que ens hi du, però estem contents de com a mínim poder-ho abordar amb una perspectiva àmplia i molt ben acompanyats. O sigui que bona tarda i moltes gràcies per ser-hi. Moltes gràcies, Jaume. Bona tarda a totes i a tots. Serem molt breu perquè l'important són les convidades i els convidats d'aquest acte, que és un acte bàsicament emmarcat en tots uns actes que l'Ajuntament de Barcelona, la Generalitat i, òbviament, també Europa, la Comissió Europea, que és el nostre marc de treball, diguéssim, natural de l'Europ, de l'Observatori Europeu de Memòries, que commemora aquest dia internacional de les víctimes de l'Holocaust, aprofitant, diguéssim, l'efemèride o la commemoració de l'alliberament dels camps d'extermini, no tant de deportació sinó d'extermini més importants d'Europa, que era l'alliberament del camp d'Auschwitz el 27 de gener 1945. Primer de tot, també, a part de la participació i la col·laboració amb totes les activitats que duem a terme aquí a la Model, amb l'Ajuntament de Barcelona i la Regidoria de Feminismes, Igualtat i Memòria Democràtica, doncs també, òbviament, a la Piedad Solans, que ve també des de Berlín, gràcies per estar aquí entre nosaltres, a l'Elisenda Balanguer també, per col·laborar amb nosaltres amb aquest i amb altres projectes que avui també ens il·luminaràs, i al Toni Costa, que per una coincidència, després també en parlarem quan ens deletis amb la teva composició, amb les teves composicions, doncs sempre convidat als teus concerts, doncs avui t'he convidat a tu i estem molt orgullosos i molt orgullosos que estiguis entre nosaltres. I d'alguna manera sí, diguéssim, són fets que demostren una miqueta l'atrocitat de les condicions humanes i dels genocidis del segle XX, com tu deies, Jaume, però d'alguna manera també commemorem aquest alliberament que al final va poder ser, d'alguna manera. I també ens felicitem d'emmarcar, com he dit abans, a la nostra xarxa europea i ens unim una miqueta també al que faran el dia 27 a la Comissió i al Parlament Europeu a Brussel·les i amb els petits actes que també no només aprofitar les efemèrides, que també fem de formació al voltant també dels genocidis, de l'Holocaust i també de la deportació, òbviament, que no podria ser d'una altra manera, també de catalans, catalanes, espanyols, espanyoles i altres resistents i resistentes de tots els països que d'alguna manera van poder lluitar en contra de la barbària del nazisme en aquest cas. I aquest any, cada any busquem alguna temàtica diferent, ho vam emmarcat aprofitant un parell de projectes que després us explicaran i que també us ho introduirà l'Europa, que també ens ajuda a organitzar l'ACA, la Fernanda, la Blanca Filme, Ricard Conesa i tot l'equip, també l'ACSA de l'Ajuntament i altres companys i companyes, doncs d'alguna manera al voltant d'aquest concepte de resistència cultural. Una resistència que hi ha escrit llibres i que
ho han referenciat, va ser molt important també, sobretot en el món femení, en el món de les dones, i també en el món cultural i en el món artístic. I ho farem, doncs, com veureu, a la propera sessió, a la propera taula, diguéssim, la taula que farem avui, doncs, d'alguna manera, a través no només de la literatura, que també, de la poesia, a través també de la literatura, de l'escriptura, el record, en positiu també, no? d'aquest descobriment de receptes de cuina, que festí imaginari, que festí imaginer, que algunes autores, també algunes resistents franceses, doncs havien abocat, i a través, òbviament, com ja sabeu, d'aquesta de la resistència cultural, a través de la música. La música, doncs, que també va ser un motiu de resistència humana, de resistència cultural i de resistència política. Doncs no m'allargaré més. Benvingudes i benvinguts, espero que us agradi. I donem el pas a la Piedad, a l'Elisenda i a l'Oriol López. Gràcies. Bona tarda a totes i a tots. Procedim amb la taula de les dues historiadores que ens acompanyen, que és un honor avui tenir-les a la taula. Parlar de l'Observatori de Memòries amb altres projectes i doncs han tingut també a dir presentar les seves recerques. Com deia el Jordi Ixer, ens presentaran com les dones deportades als camps nazis van resistir a través de la cultura, música, cançons, poemes i una darrera troballa inèdita d'un llibre de receptes imaginades que sembla ser que va ser escrit per la Neus Català. I bé, comencem sense més dilació presentant a la primera ponent, la Elisenda Malanguer i Mercader, que és llicenciada en Història i actualment és professora de l'Institut Alfons Costa Freda de Tàrrega. És biògrafa de Neus Català, va fer un dels primers llibres, el primer que es va fer complet sobre la vida de la Neus. Exacte, el primer llibre. I després, a partir d'aquí, no, vam engegar una relació d'amistat i de confiança que podríem dir que ets la biògrafa de la Neus Català. També l'Elisenda és membre activa del patronat de la Fundació Neus Català i de la Miquel de Ravensbrück. I bé, l'Elisenda és el teu torn i endavant amb la presentació, us controlaré el temps perquè després hem de... Sembla que funciona. Sí, no hi ha aquest llarg, però... A veure, avui ara a dos veus. Va, bé. Doncs, bona tarda. Molt contenta de tot el públic assistent, coneguts, amistats també. Bé, per començar us volia citar unes paraules d'Anna Seegers, ja que estem en la commemoració del dia de l'Holocaust, una escriptora jueva alemanya i antifeixista, referint-se al gran paper que van jugar les dones davant del feixisme i que ella va dedicar a les dones de l'Ar. Us ho llegiré. Elles són les mares i germanes de tots nosaltres. Vosaltres, els joves, no podríeu ni estudiar ni jugar en llibertat. És més, ni tan sols potser hauríeu nascut si aquestes dones no s'haguessin interposat entre vosaltres i el futur. Un escut de ser amb els seus cossos fràgils durant tot el temps del terror feixista. Com crec que estarien d'acord la majoria de deportats, no cal confondre mai les barbaritats nazis amb el poble alemany, sinó van ser els assassins nazis i els seus amos. Com us deia, gràcies per estar aquí, per haver vingut. Agraïda a l'Euroma, a l'Ajuntament de Barcelona, a l'Espai de la Model, agraïda al Jordi Ixer, l'Oriol López i la resta de membres de l'Euroma d'haver-me convidat.
per fer un acte de memòria històrica, perquè fer un acte de memòria històrica és sempre fer un acte de recuperació i contribució democràtica davant de l'ascens, com sabeu, del neofeixisme i de l'ultradreta a tot el món. Com deia la Neus, recuperar la memòria és recuperar la justícia i és recuperar la democràcia i sobretot és recuperar el pervindre dels que vindran després de nosaltres. Per mi, i com crec que seria per la Neus, fer un acte com aquest en aquestes dates en commemoració de les víctimes de l'Holocaust és principalment, o hauria de ser, un acte en foment de la pau actual a nivell mundial. És a dir, que aquella frase de l'entitat radical de Mauthausen i altres camps de mai més, mai més, referint-se a que no es tornés mai a repetir la barbària dels camps d'extermini nazis, es pugui ampliar, penso jo, per denunciar les atrocitats i barbaritats i genocidis que segueixen produint al món en altres versions. De fet, mireu quina sensibilitat tenia la Neus. Quan només portava un dia, la Neus Català, quan només portava un dia fora dels camps, en el seu viatge de retorn en tren cap a França, cap a casa, en el moment de l'alliberament, al maig del 45 on estava ella, que es va posar a plorar ja en veure de seguida com els americans ja feien llavors ostentació de la seva potència militar al cel, quan venien de bombardejar la ciutat de Nuremberg, que estava al seu pas. I amb això, la Neus va endevinar que segurament en algun altre racó del món de la Terra ja hauria existit una altra guerra el mateix que passava. I efectivament ja havia començat el conflicte colonial de la futura guerra d'Indochina. La Neus ja es va endur la seva primera gran decepció d'alliberada i va escriure: aquests ocells, referint-se als avions americans, fan pudor, olor als corps de Ravensbrück, referint-se als corps, aquests ocells, aquesta gran quantitat d'ocells desagradables, aquests ocells negres que envoltaven les milfarrades del camp. No sé si sabeu que Ravensbrück, el seu significat vol dir pont dels corps. De fet, per això, cal deixar clar quin era el lema de totes les víctimes de la deportació quan van poder ser alliberats dels camps. La Neus ha explicat que tot el que han fet parteix d'un compromís i de les raons de crear associacions com l'Amical de Mauthausen o l'Amical de Ravensbrück per traspassar la seva lluita a les noves generacions, que són aquest següent compromís. Tot el que faig parteix del jurament que ens feren en el moment de l'alliberament dels camps de la mort totes les deportades i deportats, que mentre visquéssim explicaríem tot el que havíem vist i sofert. En el cas de la Neus i el de la majoria, les seves raons van ser les mateixes que els van portar a defensar la República, a fer la resistència a França i a lluitar contra el feixisme. El seu amor per la pau, per la llibertat, per la tolerància i per la justícia social. De fet, aquestes van ser les grans lliçons que la Neus i segurament la majoria de dones aprendrien o practicarien al camp. Van aprendre que una persona, encara que pensi diferent a tu o que no pensi com tu, pot ser inclús igual o millor que tu. És a dir, va aprendre a reafirmar la solidaritat i la tolerància respecte a les persones que pensen diferent a tu. I ho deia la Neus, sobretot perquè al camp es va trobar dones de tot tipus, jueves, testimonis de Jehovà, zíngares, gitanes, catòliques, comunistes, socialistes, anarquistes, simples patriotes franceses, burgeses, obreres, camperoles, però l'important és que totes tenien un tret comú, sense distinció. Totes eren dones resistents, antifeixistes i enemigues del rei. I és que la Neus sempre explicava que el que les va mantenir vives, a les que van sobreviure, lògicament, va ser naturalment la sort, però sobretot va ser gràcies a aquesta solidaritat, aquest efecte, no?, del títol de l'Arnenge i a la cultura que es transmetia entre totes. De fet, com explicava la Neus, va ser la gran historiadora polonesa Wanda Kiedrinska de Varsovia, de renom mundial, i fent un estudi del treball cultural que es va fer als camps nazis, que va ser, efectivament, que es veu que va ser el camp on hi havia dones, efectivament el lloc on es va fomentar més la solidaritat, cosa que han acabat reconeixent els homes deportats, a pesar que ja sabeu que en els camps d'homes també va haver experiències molt importants culturals d'aquest tipus. Per això avui en dia aquest antic camp de concentració,
Planets Group, dissenyat especialment per a dones i nens, es troba convertit en el Museu Memorial i en l'Escola Internacional per a l'Estudi de la Deportació en general. I quan ens referim a tot aquest efecte, aquesta cultura i aquesta solidaritat que hi va haver entre les dones, m'agradaria una mica explicar-vos experiències que ens va transmetre la Neus sobre aquest efecte cultura i solidaritat, de manera, no, amb exemples. Ara m'agradaria passar-vos algunes imatges per fer un stop, perdó, i llavors seguirem. Aquí teniu el cartell que acostumo a utilitzar en les meves xerrades, no? Quan normalment jo faig xerrades explicant tota la trajectòria vital, no?, de la Neus Català, no només sobre els camps nazis, i després ja parlaré de qui van ser les oblidades dels oblidats. Les dones van ser les oblidades dels oblidats, que van ser els homes, no? De fet, bueno, puc explicar així, ja ho tindreu. Els oblidats, imagino que us sabeu que van ser els homes, no?, els homes deportats, republicans, exiliats, que van ser oblidats per la historiografia francesa, que no li interessava, no?, que després dels francesos, després d'haver, tot i que el poble francès va ajudar les autoritats, ja sabeu que no, que van existir els camps de concentració a les platges d'Argelers i Barcarès, per tant no els interessava destacar molt el paper que havien fet els espanyols exiliats a la resistència, i per tant, doncs, els homes eren oblidats i les dones, lògicament, van ser doblement oblidades. Van ser oblidades pels seus propis companys, perquè quan l'escriptora, l'escriptora Montserrat Roig, no?, que és la considerada la mare dels deportats, estava escrivint el seu llibre dels catalans als camps nazis, ella anava entrevistant els homes deportats i, doncs, lògicament, doncs, com deia la Neus, prou feina, no?, tenien ells per explicar la seva història com per parlar de les dones, no? I va ser la Montserrat Roig qui, quasi a punt de publicar el seu llibre, va descobrir, no?, en una assemblea de deportats, va descobrir al sud de França que hi havien hagut dones catalanes i espanyoles als camps nazis, a través de la Neus Català i les seves companyes, com la Lola Casadella, la Constanza Martínez Prieto, etc. Per tant, les dones van ser doblement oblidades pels homes, pels seus propis companys de lluita i per la historiografia francesa també. Per tant, per això sempre parlem, la Neus Català sempre parlava, no?, de les oblidades dels oblidats. Va. Aquí tenim el llibre de la Neus Català. Ella, doncs, tot i que van haver-hi llibres previs, no?, el de la Sobre Roig que ja us he dit, sempre m'agradaria parlar perquè abans que la Neus Català, una mica més tard, abans que la Neus Català, va haver-hi un llibre de la Mercedes Núñez, una altra deportada catalana, que ella va fer El carretó dels gossos, entre altres llibres que havia fet abans, de la Cárcel de Ventas, perquè va ser també bastant una presó franquista. Però bé, en tot cas, van ser el Catalans dels camps nazis de la Montserrat Roig a l'any 77, qui descobreix que van haver-hi catalans i catalanes dels camps nazis. Després la Mercedes Núñez amb el llibre del carretó dels gossos, us el recomano, i la Neus Català, ja sabeu que ella, doncs, a partir dels anys 70, va fer d'historiadora i va haver de recórrer tots els departaments de França buscant dones que havien fet la resistència, la majoria, algunes havien marxat per la migració econòmica, altres exiliades republicanes, que van fer la resistència i algunes van ser deportades. Ella va recollir, per tant, la Neus Català, no?, ha recollit el seu propi testimoni i el testimoni de totes aquestes unes 50 dones que hi ha en aquest llibre. Això no m'allargo més perquè en part no hi ha, vull dir, que potser molts ja ho sabeu. Després aquest és el seu llibre tornat a publicar. Aquí és el llibre que la Generalitat de Catalunya l'any Neus Català va tornar a reeditar el seu llibre amb els 50 testimonis, també testimonis de comandants de les guerrilles espanyoles, certificant que hi havia hagut dones, que les dones van tenir un paper molt important a la resistència francesa. I bé, aquí tenim el llibre de la Montserrat Roig. Aquest és el llibre que la Fundació Pere Rubià em va demanar com a biografia de l'any, com a memòries de la Neus Català. El llibre de la Mar Trallero, que també és una biografia de la Neus Català. I aquí tenim un altre llibre reeditat pel periòdico de la Neus Català. Segons ho coneixeu, el documental de Ravensbrück, l'infern de les dones, que el podeu veure, està a internet, el va fer en 30 minuts, El cel de plom, que és la novel·la de la Neus Català. Bé, aquí us he posat el memorial
de Mujeres Españolas, que aquest és un memorial en què la Neus Català va fer de manera rigorosa, no? va intentar buscar tots els noms de les dones catalanes espanyoles que havien fet la resistència i que testimoniaven que havien fet la resistència, algunes que havien sigut deportades, això també dona per molt. Bé, aquesta és l'exposició que la Neus Català va fer sobre ella mateixa, que està al Pavelló de la República. Aquesta és ella amb la seva... Ella va fer una pròpia exposició així de manera artesanal, que també està al Pavelló de la República. I això és una mica, doncs, perquè veieu, no?, que la memòria històrica segueix. Això és un mural del Roc Black Block, que és un pintor de grafitis molt conegut a Barcelona, que va pintar, doncs, una mica, no?, l'actualitat, no?, mai més enlloc contra ningú, contra el feixisme. L'hem volgut posar. Aquesta és la cel·la dedicada a les espanyoles que van anar a la policia de portades a Ravensbrück, que hi ha al camp, al memorial de Ravensbrück. Aquesta és una fotografia de les dones que van anar al comando de treball d'Oleixen, perquè la Neus Català va estar només 40 dies a Ravensbrück, va ser considerada gut arbeiten, apta per treballar, llavors la van portar al comando de treball, un comando satèl·lit, depenent de Flossenburg, on elles, doncs, van estar allà, aquí treballant en una fàbrica de material bèl·lic, pels alemanys. I aquí és on podríem tornar a reprendre una mica el tema que us deia de l'afecte, la solidaritat i la cultura que es transmetien entre totes. Pel que fa a l'afecte, us explicaré. Pel que fa a l'afecte, vull dir, l'afecte entre elles, us explicaré que aquí es veu la imatge, no? Aquesta és un dibuix de la Jeanette Lemernier, que feia dibuixos, era una de portada, que té uns dibuixos maquíssims, estava al Museu de la Resistència de Besançon, i aquí es veu la Neus i la Tití abraçades sota les bombes, no? Perquè veieu, no?, una mica que s'havien de donar suport, no?, entre elles. Llavors us voldria parlar d'això, que feien famílies, les dones al camp feien famílies, vincles familiars, la que era més gran feia de mare i l'altra feia de filla, i una mica es protegien, es recolzaven. També cal dir que hi havia la complicitat de les blocoves, que eren les caps de barraca. Eren també deportades, però eren una mica més jefes, i les que sabien alemany, doncs, potser a vegades, no?, feien el paper de dures davant dels SS, però després eren més comprensives i les ajudaven, i com que coneixien la llengua, els transmetien el que passava. També cal dir que aquest efecte era que es repartien el menjar, com si fos, se'l repartien, no?, van fer una vegada un altar, van celebrar el Nadal i es van repartir el pa a bocins, no? Es treien els polls les unes a les altres, es recolzaven mútuament amb paraules, no?, de recolzament, amb consells, no? Me'n recordo que la Neus ens explicava que ella la primera setmana estava molt deprimida i les seves companyes li deien: Neus, has de menjar, has de beure, no ens donis mala consciència. No volem que et moris. I realment, quan la Neus al cap de dues setmanes ja va agafar força per tirar endavant, per sobreviure, no?, va recordar una frase que li deia el seu pare, no?, de la vida d'Espartaco, no? La vida és bella, alguna se salvarà, hay que conservarla. Todo lo que sufres es para la belleza de otras generaciones, como otros que sufrieron como tú. Què més? Pel que fa a la cultura, no?, ja us explicarà millor la Piedat, però feien festivals de poesia, obres de teatre, els diumenges a la tarda, que és quan tenien més lliure, feien lectures en veu alta, cants corals, treballs manuals, manualitats com podien, amb el que trobaven, cursos d'idiomes, la Neus va començar a estudiar alemany al camp. I una altra cosa que també feien era, es feien regals d'aniversari. Quan us llegiré, és que m'agrada molt aquest testimoni de la Lola Casadillà, de Lola Casadillà del col·legi, que us llegeixo la seva cita textual. El dia del meu aniversari vaig arribar a la nit molt cansada de treballar i em vaig trobar el meu llit que vessava de flors de tota mena, flors boscanes, de camí, que havien recollit les companyes d'on van poder, fins i tot de les poveles, de la brossa. Això és el que diu, no?, del seu aniversari, doncs li van aconseguir flors i li van deixar en el seu llit. Què més? Sabeu que la Neus ho ha explicat moltes vegades, la seva experiència als camps va ser la seva universitat. És a dir, les que eren intel·lectuals explicaven coses, les que eren pageses explicaven coses de pagès, les que eren mestres, no?, és a dir, es transmetien cultura
entre totes. No? Una cosa que sempre explicava la Neus és que un dia una catòlica, una dona patriota catòlica francesa, li va dir: però tu com aguantes aquí si ets atea, si no creus en Déu? No? Com ho fas per aguantar, no, aquí? I ella li va dir: com que no t'hi creus, no? Tinc a tu, no? És a dir, que vosaltres sou el que em fa aguantar. No? Per tant, doncs, el que us deia, que amb aquestes catòliques, tot i ella ser comunista i atea, van celebrar un Nadal, van fer el possible per muntar un pessebre, un altar, per recrear un Nadal, vull dir que feien aquest tipus de coses. Què més? També s'ha dit, potser, a veure, passarem, que avui tenim algunes imatges. Aquí teniu aquesta, aquí, si volia anar. Aquesta és una imatge d'una xerrada amb l'Assumpta Montellà, que, si ampliem, una cosa es pot ampliar una mica. Mai no he arribat. Això és una frase textual de la Neus, a més la fotògrafa d'aquesta imatge, em sembla que està a la sala. Mai no he rigut tant com quan vaig ser al camp de concentració. El riure em va salvar. Al meu costat sempre es reia. Jo sempre tenia ganes de riure. Encara que em paguessin, els trobava tan ridículs els nazis que m'agafaven ganes de riure. Què voleu que es digui? Doncs és així, La Neus Català, no sé si ho sabeu, quan la van obligar, quan les obligaven a fer treballs d'aquests mecànics, no? De traslladar pala, no? De traslladar nus de sorra d'un lloc a l'altre, ella imitava el Charlot, a la pel·lícula que haureu vist tots, de Tiempos Modernos, no? I també doncs, imitava els SS, i inclús amb la seva amiga Tití, la que no sabia, us he parlat, la Teresa Minot, doncs ella va organitzar, la Neus un dia m'ho va explicar, jo no ho podia entendre, però que havien organitzat una corrida de toros. O sigui, havien fet veure que un era el toro i l'altre el que el torejava, vull dir, increïble, per fer riure a les seves companyes. Feien aquest tipus de coses, no? Que després he llegit amb el testimoni d'altres deportades, no? Com la Mercedes Núñez. Llavors, què més? També dir-vos que també, doncs, com us deia, no? La Neus, sembla ser, ho va explicar, ho podeu veure, no us ho puc posar perquè no hi ha temps, però la Neus va descobrir el significat del dia 8 de març, el Dia Internacional de la Dona Treballadora, el descobrir al camp. En aquell moment, aquest dia, encara no estava tan institucionalitzat, lògicament, i la Neus sembla estar que estava encara a Ravensbrück, perquè va estar 40 dies, i sembla ser que van sobrevolar el camp. Ella això ho explica, perdoneu, podeu veure a internet, l'entrevista que li va fer la Montserrat Roig de Personatges, de Televisió Espanyola, aquella magnífica sèrie, que va entrevistar altres personalitats. Doncs l'entrevista de la Neus Català, allà ho podeu trobar, que la Neus Català explica com el 8 de març, com que els russos ja estaven avançant i estaven guanyant la guerra, el camp sobrevolava els avions russos fent buits, deixant el rastre, fent buits al cel. I llavors totes van tenir, no? Totes van sortir de les barraques, de les finestres, amb una alè d'esperança, no? De que estaven a punt d'alliberar-les. O de que, no? De que a poc a poc guanyarien la guerra els russos i els aliats. Per tant, ella descobreix el significat del 8 de març. Què més? Pel que fa a les festes, que us he dit que normalment era el diumenge a la tarda perquè era quan acabava la feina al taller, doncs, com us he dit, la Neus aprenia alemany, també coral, també va fer una coral, que després us explicarà millor la Piedat, no? La coral al camp. I pel que fa a la solidaritat, dir-vos que la Neus ja a la presó de Limoges va aconseguir evadir una dona de la presó de Limoges. Van aconseguir amb la Tití evadir una dona jueva per la finestra del tren quan anaven cap a Ravensbrück. Quan la Neus li van fer la primera visita mèdica per saber si estava apta per treballar, per anar a un comando de treball a la fàbrica de material bèl·lic, les seves companyes ja estaven a punt de confeccionar-li un número de matrícula diferent per salvar-se de l'aniquilació en el cas d'estar declarada tuberculosa. És a dir, també el que feien molt era, algunes les col·locaven a la cuina per aconseguir menjar i algunes les col·locaven a les oficines estratègicament per poder canviar els números de matrícula. A la infermeria ja no tant, perquè la infermeria ja significava més ser còmplice amb els botxins amb el tema dels experiments mèdics. Per tant, doncs ja veieu, no? Pel que fa a la lluita i a la resistència, que seria més la part política, la Neus també m'ho explicava algun dia a casa seva a Rubí, i em deia: no, és que nosaltres al camp vam fer el partit. I dic: com que vau fer el partit? I jo pensava: què vol dir això de fer el partit? Doncs sí, les comunistes, no? Doncs que eren així més ortodoxes, no?
doncs, elles es veu que eren les que una mica dirigien les accions de sabotatge i organitzaven el que volien fer per resistir, no? És a dir, que per, es reunien amb les golistes, no? Que eren les que seguien la resistència del general de Gaulle, no? I llavors doncs, elles doncs, eren, sembla que ser les que manaven les golistes, no? Llavors, sabeu, no sé si ho sabeu, però això ho podeu llegir tots els llibres, la Neus Català es va negar, ella i les seves companyes es van negar a cobrar uns vals que els volien donar per treballar. Al final, aquests vals haguessin servit per gastar-los a l'economat del camp, no? Per tant, doncs, ja veieu que eren resistències que feien. Després, sabotatge. No ho explicaré perquè és molt llarg i molts ja ho sabeu. La Neus Català i les seves companyes i moltes altres dones de la fàbrica tèxtil de Ravensbrück i a Oleixen, a la fàbrica material mèdic, van sabotejar les bales antiaèries. Suposo que ho heu sentit de la Neus, que el que feien era a les bales col·locar mosques o insectes o escopinades o el que sigui per intentar inutilitzar tota la sèrie de bales. De fet, les van ser considerades, les van batejar com el comando Fall, que volia dir el comando de les gandules. Això ja quasi al final de la guerra. Quasi que les van condemnar a mort, però al final no va arribar el comunicat i no les van penjar, com va ser el cas d'algunes altres que sí que van enganxar. En aquell moment els contramestres de la fàbrica ja estaven molt desenganyats del feixisme i ella va tenir sort de salvar-se del sabotatge. El que feien era parar les màquines com podien. L'1 de maig, el dia del treballador, van estar unes hores parant la màquina. Van fer també una vaga de fam, que els hi va sortir bé perquè aquell vespre els hi van canviar una mica el menú, no? Però bé, una mica és tot això, i si passem, hi teniu la Tití, que és, aquesta és una trobada en un dels peregrinatges al camp de Ravensbrück, això fa uns anys, amb la seva amiga Tití, amb la que van fer la corrida de toros. Després, aquesta és una trobada de les dones del comando de les gandules, de la fàbrica d'Oleixen, amb les que estan, veieu que estan rient una mica, aquí es retroben a l'any 2005, en el penal, no sé el primer cop que la Generalitat i el govern espanyol van anar als camps nazis per reconèixer el paper dels espanyols i dels catalans als camps, i bueno, elles estan recordant. I això és un pessebre que han reconstruït l'Associació de Pessebristes de Castellà del Vallès. I han reconstruït allò que us explicava de l'altar que van fer les dones al camp. Vale. Això no m'hi detindré perquè això és una part de l'exposició de l'Hospital de Ravensbrück, que com us ha dit és l'exposició que ara hem fet una nova exposició i la podreu veure a partir de demà i s'inaugurarà oficialment a la 5a galeria de la Modela, per coincidir. Aquí és l'exposició perquè la Vicau de Mataus i altres camps també té una secció dedicada a les dones, val? I doncs aquí també moltes vegades aquesta exposició la porten a tots els indrets d'espai de Catalunya, i també veieu que hi ha panells dedicats, que no m'hi deturaré perquè si no s'allargarà molt, però hi ha panells dedicats també a això de compartir, no, aquesta solidaritat, afecte i cultura entre totes les dones. Llavors, aquí tenim el vestit de la portada, aquí és on volia seguir. Vale. Llavors, entre tot aquest efecte solidaritat i cultura que es transmetien entre totes, trobo que un instrument que pot ajudar, que sempre ha ajudat molt a unificar persones de diferents cultures o països, a part de la música, que era la Piedad, és la cuina. Doncs aquelles dones, tot i passar gana, no cal que us descrigui el que menjaven perquè ho podeu llegir en els llibres, en aquells matins o més aviat tardes de diumenge es transmetien receptes de cuina, el que ha explicat el Jordi, segurament de les seves nacionalitats, de les seves cultures, de les seves mares o àvies, i aconseguien com fos un paper, un llapis, les escrivien i aconseguien fer un altre recull. D'aquests petits llibres, que se'n devien fer molts, no és els llibres de cuina dels camps no és un fet únic, no és un fenomen humà, no és un fet únic, sinó que també es veu que se n'han trobat els gulags i també els camps de presoners japonesos.
sinó que és una cosa que no és única, és un fet humà, és normal, que el tema de la vacuna sempre ha sigut un recurs. Però en tot cas, sabeu que també s'han conservat reculls de dibuixos, com també parlarà la Pietat, em sembla, i altres escrits de criatures al camp o de les mateixes deportades. I nosaltres hem tingut, com us han anunciat, la sort de conservar-ne un, gràcies a la Neus Català, dels 3 o 4 que es conserven actualment en tot el món i que estan musealitzats. No, tampoc m'allargarem això, perquè hi ha un projecte que ja tirarà endavant, espero. Hi ha un de Mina Patcher, a Teresín, txeca jueva, un altre llibre de receptes de cuina d'Edith Gluck, jueva hongaresa, de Suzanne Petit. Hi ha un documental que es diu Festim Imaginers, val? També hi ha explicat això de les receptes de cuina. La Germaine Tillion, també coneguda, també sembla ser que va fer un llibre de cuina. Per tant, imagineu-vos, no? Que en aquell moment, tot i passar gana, aquestes dones es dediquessin a fer receptes, a transmetre's receptes de cuina. Em sembla que si ho passem, estan aquí. Bé, aquí és la donació. Bé, llavors què va passar? Us explico així una mica, pràctic, què va passar? Que la Neus Català mai ens va explicar que ella havia cedit el llibre, aquest llibre de receptes de cuina, que ara us el posaré. Aquest és un altre vestit de la portada, de la Carme Boatell. Aquest, perdoneu, és el vestit de la portada, que no sé si ho he dit, de la Lola Casadellà, del col·legi. Això està, per la vostra sorpresa, això són altres peces de la resistència, com veieu, el símbol de la resistència. Això és el llibre de receptes de cuina, de, sembla ser, de la Neus Català i les seves companyes, al camp d'Oleix. Llavors, clar, com ho vam descobrir? Doncs perquè a mi la Neus no ho va dir mai, jo crec que s'havia oblidat i no, crec que no li va dir a ningú. La seva filla, quan, el que va passar, i això és important, penso, als anys 80 no hi havia cap autoritat, cap institució pública que recolzés els deportats, la memòria dels deportats i les deportades. La Neus Català, als anys 80, amb la Lola Casadellà i la Carme Boatell, el que van fer va ser, van conèixer dones del moviment feminista, a més potser en aquest cas burgeses de l'Associació Catalana de la Dona, i aquesta, la Magda Sanremà, ella era doncs, una dona que va decidir formar un museu de la maternitat, de l'art matern. I primer el va obrir a Sant Vicenç dels Horts, però va acabar, aquest museu ha acabat d'obrir-se, quan de fet està tancat, és una col·lecció privada, com visita de tant en tant a la Festa Major, a un poble que es diu Guimarà. No sé si ho coneixeu, però és un poble molt bonic, que és un pessebre, i allà doncs, actualment hi ha aquestes peces que us acabo d'ensenyar. ¿Vale? Llavors, clar, el descobriment va ser perquè la Margarita Català, la filla de la Neus Català, va trobar el document de cessió, m'ho va dir a mi, jo visc a prop relativament de Guimarà, vaig presentar-me tal qual al museu i vaig corroborar que aquestes peces estaven allà. Llavors, doncs, la idea és, doncs ja, ara tampoc és el moment d'explicar-ho, però que el que nosaltres avui volíem explicar era l'exemplaritat d'aquest llibre de receptes. Aquí teniu, us he posat diverses imatges, veieu què veieu, guillat i de porcs, rostis de, està tot en francès, amb un francès català, és que hem descobert alguna guillatina, per tant creiem que ho va fer una catalana, la Neus, però que li explicava les receptes de les dones franceses, no? Si passem, aquí tenim paté de foie gras, no? Tenim, perquè veieu una mica, quiche lorraine, no? Típic, no? Però francès. Bé, i aquí teniu un altre dibuix de la Jeanette Lemernier, que s'ha de portar la cap. Aquí es veu clarament com ella dibuixa com, us llegeixo el que diu, dimarts matem a Oleixen on trompé se fem en metant a jur li cabet de receptes. No? És a dir, es treuen, no? S'adhereixen de la fam que tenen, de la gana que tenen, perquè no hi ha una gana d'un dia, una gana de dos anys, per tant, amb el cabet de receptes. I es veu com ho fan de malat, aquí a les lliteres. Llavors, sobre aquest projecte no us parlaré més perquè és molt llarg, però només us obriria un interrogant
que també l'hem d'investigar, si saber si és un fenomen només femení o també va ser un fenomen en les recetes de cuina masculí. Va, llavors, ja per acabar, vale? Ja per acabar, no vaig malament, eh? Ja per acabar, bueno, vam veure que aquest llibre de receptes ho podríem fer doncs, amb papers, amb cordill que trobàvem, heu vist, no? Que estava de lligat. Eh? Va, i aquesta és la Neus Català i aquesta és la plaça de les Dones del Bany. La imatge per acabar. I per acabar, com estic de la rosa per escoltar, que ara com ho sempre, a la meva companya de taula de Tia Solans, per conèixer el resultat de la seva investigació i recuperació de les cançons que cantaven les dones al Camp de l'Àrix, Bruc i Andresín, us explicaré que, de fet, la mateixa Neus, justament la música i les cançons, li van servir moltíssim com a forma de resistència, supervivència i lluita durant tot el seu captiveri. Ja reclosa, tancada durant 2 mesos, primer a la presó de Limoges, allà, amb la resta de presoners, ja cantaven plegats cançons que els ajudaven a resistir, com els himnes de la Marsellesa o la Internacional, inclús versions de la coneguda cançó de Lili Marlet. Quan va ser traslladada de la presó cap al camp de trànsit de Compiègne, situat entre la frontera de França i Alemanya, que era la cambra de la mort, el distribuïdor internacional des d'on milers de presoners esperaven els maleïts trens que els distribuïen cap als diferents camps d'extermini, allà, en el moment en què va sentir la condemna a treballs forçats a perpetuïtat en direcció al camp de concentració per a dones i nens de Ravensbrück, la Neus es va posar a cantar la Joven Guàrdia i l'himne de l'exèrcit popular regular. Com diu ella, el dia que ens van aplegar per deportar-nos, eren tantes dones que vaig pensar que potser hi hauria alguna companya de la meva terra i vaig posar-me a cantar. Buscava amb els ulls alguna dona que entengués la cançó, una cançó que venia a dir en aquell marc el mateix que la Marsellesa o la Internacional, com us he dit, però en la llengua del seu poble, en català. Sabeu que aquesta cançó, enfonsarem el feixisme, amb fúria i disciplina, endavant. I em va trobar de companyes de la seva terra, el mateix comboi, el comboi de les 27.000, catalanes i espanyoles que van anar amb ella a Ravensbrück i a Unleixen, però la Casadellà, Carmen Cuevas, Amàlia Terramont, Sole, Hermínia Martorell, Rosita da Silva, Alfonsina Bueno, etc. etc. Respecte a això, respecte a la importància que tenen les cançons i les llengües maternes de cadascú en moments tràgics, ho ha explicat moltes vegades la cantant Marina Rossell amb la seva cançó Moria Ravensbrück, que narra doncs, a partir de la Montserrat Roig, un poema de la Montserrat Roig, aquesta, no, el fet que s'estava morint, no, la Carme Gardell s'estava morint, la Coloma Seró li va cantar doncs, uns mots en català, no, i va sentir almenys la llengua catalana en el moment de morir. I per acabar, en un acte de commemoració en el 60è aniversari del Camp de Ravensbrück, i en un altre exemple d'aquesta resistència cultural a través de la música, seria també que la Neus m'explicava que el camp va arribar a crear una coral, com explicarà també la Piedat, i es veu que la directora de la coral del camp li deia a la Neus que modulava molt bé la veu, ja que n'havia après moltíssim de petita a la coral de l'església del seu poble, els Guiamets. Sabeu que la Neus és d'un poble del Priorat, diu els Guiamets, i encara que no és catòlica, la Neus li agradava cantar els gojos a la festa major, els gojos de Sant Lluís. I és aquest passat de vida pagesa, en part, i gràcies als records feliços de la seva feliç infància als Guiamets, i jo crec que els que la van ajudar a resistir en els moments més durs en els interrogatoris i tortures i en bona part a sobreviure als maleïts camps de la mort. Per despedir-me us faré un crit. Bé, primer us diré el que va dir la Neus el dia que li van demanar que la Montserrat Armengou del programa Sense Ficció de TV3 li va dir, quan es presentés, va dir: "He estat deportada i m'he sentit lliure malgrat tot." I us faré un crit que també feia la Neus en tots els trajectes i recorreguts en tren i en les presons i els camps. Salut i visca la República. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Elisenda. Doncs continuem amb la Piedat Solans, doctora en Història i comissària d'exposicions independent. La seva investigació aborda una teoria crítica de la violència mitjançant les estructures polítiques, militars, bèl·liques, culturals i patriarcals. I ha estat premi de l'Institut d'Estudis Històrics de la Dona, de la Universitat de Màlaga. Ha fet molta feina en aquesta línia
I avui la Piedat ens presentarà doncs, això, la resistència a través de les cançons, de la poesia i també de dibuixos d'infants dels camps. Piedat, és el teu torn. Gràcies. M'agrada estar avui amb vosaltres i en aquest dia memorable. I voldria agrair aquesta invitació al Lliurom i al seu director Jordi Guixé, a l'Ajuntament i també a Oriol López i a Fernanda per la seva producció. Voldria agrair-vos així mateix per la vostra escolta i presència en aquest lloc amb una història carcerària per compartir junts aquest homenatge a aquestes dones. He titulat la meva ponència Resistència, Supervivència, Solidaritat, perquè quan ens introduïm en l'observació de les fonts documentals als camps de concentració, com dibuixos, declaracions de dones supervivents, els testimonis, els judicis i lletres de cançons, així com la nostra experiència avui al propi camp, veiem que aquesta resistència és intrínseca a la supervivència. Permeteu ara que parli en castellà perquè he fet la traducció del text de l'alemany al castellà i me faré un poc de lliure. I tampoc parlo molt bé català. ¿Qué entendemos por resistencia? Ligamos esta palabra a la resistencia política y muchas de estas mujeres procedentes de países como Polonia, Chequia, Francia, España, Alemania, Rusia o Italia pertenecían a movimientos de resistencia política al régimen nazi y a la ocupación de sus países. No obstante, la resistencia en el campo, en este caso de Ravensbrück, era de otro tipo. En el campo se resistía a la humillación, a la desesperación, al hambre, a la sed, al agotamiento, a los golpes, a los latigazos, al odio, al trabajo forzado y sobre todo en el campo se resistía a la muerte propia y a la de las compañeras asesinadas a golpes en los experimentos médicos, en las elecciones a las cámaras de gas, en la horca y en las ejecuciones. Los campos, como todos sabemos, todas sabemos, eran maquinarias de exterminio. Unas 130.000 mujeres procedentes de 40 países europeos, la mayoría presas políticas, fueron deportadas a Ravensbrück. No sobrevivieron, los datos oscilan, entre 50.000 y 90.000. De ellas, 40.000 fueron exterminadas por hambre, golpes y agotamiento. 22.000 fueron asesinadas en las cámaras de gas. 25.000 llevadas a las marchas de la muerte. De unas 400 mujeres españolas, sobrevivieron 11. Unas 3.500 prisioneras quedaron en el campo cuando entraron los soldados soviéticos, siendo muchas de ellas violadas por los soldados. Sobrevivieron porque Hitler perdió la guerra. Sobrevivieron enfermas y exhaustas porque los nazis huyeron ante el avance del ejército soviético que liberó el campo con los tanques. Como dijo el escritor húngaro y premio Nobel de Literatura, Imre Kertész, Auschwitz no se disolvió desde dentro. Todavía siguen las secuelas. Voy a plantearles tres cuestiones que son también preguntas. ¿Es posible sobrevivir a un campo de exterminio? ¿Qué formas de resistencia político-cultural organizaban las mujeres? ¿Cómo construían las mujeres las redes de solidaridad? Acudiré a fuentes documentales, dibujos, declaraciones de supervivientes, himnos y canciones. Pueden ser considerados medios de resistencia político-cultural, ya que sirvieron posteriormente como testimonios para conocer la vida cotidiana y el trabajo forzado en el campo, los asesinatos,
experimentos y brutalidades cometidas por las SS, los médicos y las guardianas, las Auxiliary, y condenar en los juicios a los perpetradores. Mi compañera Elisenda ha hecho alusión a las recetas de cocina elaboradas por las presas en las barracas para resistir al hambre a través de la fantasía, del humor y de la risa. Sabemos que las prisioneras, bajo pena de muerte, hacían sabotaje en las fábricas. Fueron mujeres que les robaron y proveyeron de pólvora al comando que hizo volar una cámara de gas en Auschwitz, en el que, causando la muerte de varios SS. En las fábricas de Siemens en Ravensbrück, presas forzadas como Mercedes Núñez Tárraga, entre otras, boicoteaban piezas de buses y maquinaria bélica producida en sus hangares. Asimismo, como ha dicho Elisenda, se negaron a percibir un salario, denunciando su condición de prisioneras esclavizadas. Sabemos también por declaraciones y escritos que hubo redes de ayuda y solidaridad entre las mujeres, como ha dicho Elisenda, por ejemplo, ayudando a las víctimas polacas o judías que eran utilizadas en los experimentos médicos. Presas que trabajaron en la enfermería, en las cocinas o en los almacenes, extraían comida o pequeños trozos de tela, lápices, papel, donde otras presas escribían sus poemas, realizaban sus dibujos, pequeñas figuras, pulseras o piezas de costura. Hubo una red de resistencia ideológica, especialmente entre las presas políticas comunistas y las soldadas rusas que eran aprisionadas. Y sabemos que, como ha dicho Elisenda, hubo una profunda red de afectos, especialmente también hacia las niñas y niños que fueron brutalmente asesinados, pero se conmemoraba la Navidad, por ejemplo, y se trataba de protegerlos. Pero, ¿qué dicen las fuentes? Como veremos, los documentos hablan de la resistencia en la vida cotidiana al agotamiento, a un trabajo insoportable, a una brutalidad irracional, a una crueldad y una violencia ilimitadas, a los que era preciso minuto a minuto cotidianamente sobrevivir. Resistieron sin quejas y sin lágrimas, y mientras vivieron, se resistieron a convertirse en víctimas, transmitiéndose entre ellas la fuerza y el coraje para afrontar el terror de la maquinaria industrial, burocrática y carcelaria de exterminio que eran los campos nazis. Ahora pasaré a leerles algunos poemas. Micheline Moussel, prisionera francesa, Capseta Ravensbrück, 1943. Lo dejo así porque voy a dar un poema, ¿vale? Vale, sí. No quiero ilustrar con los poemas, luego pondré dibujos también. Pero súbitamente rayos de luz iluminan las vías, la llegada al campo. Los perros y las mujeres invisibles ladran. La parada del tren. Aquí es donde debemos bajar. Descendemos. Entonces, sin poder comprender cómo, por qué y dónde, cae sobre nosotras una lluvia de golpes y sin haber tenido tiempo de recoger sus fardos, sacudido, apresurado, nuestro pobre rebaño es empujado en la noche hacia la puerta de hierro que se abre con un chirrido. Esto es el fin, esto es el infierno. Había una serie de... No me voy a tardar mucho en hablar de las dibujantes, de las artistas, porque no tengo mucho tiempo. Voy a pasar también una serie de dibujos a medida que voy leyendo también poemas. Una serie de dibujos de una artista francesa, Eliane Janine Gaud, Écrit de la Mémoire, Trabajo Forzado, que ilustran la vida cotidiana en el campo. Sofía Goska Romanowicz, resistente polaca, celda de castigo del Caseta Ravensbrück, escribe este poema. No, esto no debe pasar. Huir lejos, huir lejos.
hacia el muro liso y el alambre electrizado. No, esto no debe pasar. A. Esconderse, encontrar un refugio, cavar un hoyo en el suelo, desaparecer como un insecto en una grieta. El muro debería abrirse para mí, las bisagras deberían romperse, que me cubran las aguas, que me susurren los bosques. Mi cabeza no tiene ningún escondrijo, mis manos ningún refugio. Me lastimé con piedras en mi inmensurable agonía. Me golpeé contra la estrecha celda, como un pájaro herido con las alas. Los muros deberían abrirse para mí, los barrotes deberían romperse. Estos dibujos sirvieron como testimonio también para culpar a las guardianas en los juicios. Después le daré un breve testimonio también. Los castigos a que eran sometidas las presas. El boicot estaba penado con la horca y también los soldados, por ejemplo, de los ejércitos del ejército aliado inglés o norteamericanas o espías que eran acogidas, atrapadas y llevadas al campo, soldados rusas, prisioneras políticas de la resistencia polaca especialmente, eran colgadas al campo. Estas son las llamaban las selecciones, que se seleccionaban arbitrariamente algunas presas, bueno, arbitrariamente no, las que consideraban más débiles, que ya no podían explotarlas para trabajar, cuando ya estaban agotadas, enfermas, entonces se hacía la selección para las cámaras. Elisabeth Rubí, periodista socialdemócrata austriaca. Alca paleó arena, al igual que tantas mujeres prisioneras que limpian y construyen como esclavas. Una lágrima moja la mano. Alca levanta su rostro pálido. O me imprime un sordo presentimiento. Vi muchas banderas negras en un sueño. No sobreviviré este día. Si vienen a buscarme hoy, quiero morir valientemente. Nadie me verá llorar. Saluda a mi madre, mi polaca. La palabra se desvanece brevemente en la arena. Viene SS en forma femenina. Llama a Hanka, maliciosamente fría, la arrastra fuera del trabajo. Tristes nos quedamos atrás. Al pasar lista, se disparan dos tiros. Es paralizante, sobre todo. O este destino también nos amenaza. Las cámaras, los crematorios. Las presas convivían con el humo de los crematorios. Esta artista es François Condur. Alexandra Sokova. Alexandra Sokova, prisionera en el Cachet Ravensbrück en 1944. Quiero hablar de una chimenea, no de la que en las habitaciones de invitados de la burguesía calienta los pies con un agradable fuego y donde la llama juega ruidosamente. Quiero hablar de otra chimenea, la que en el horrible campo de concentración ha sido construida. Aquí se llama crematorio, en ella se quema a las enfermas o débiles. Esa chimenea del crematorio arde día y noche, su llama roja se eleva hacia el cielo. En ellas son quemadas la madre perdida o la hija. Con el humo negro vuelan sus vidas. Cientos de miles de personas han recorrido este camino. Se las había conducido a las cámaras de gas. Madres, padres, incluso niños pequeños. Allí las mataron a centenares a la vez. Con sus cuerpos la chimenea ardía siempre una y otra vez. La llama caliente se mezclaba con el humo. Así se cocía la sangre humana. Con la misma llama también ha nacido la venganza. Todos estos poemas sirvieron, como decía antes, para conocer la vida en el campo y también para denunciar estos asesinatos, ¿no?
comando Pacific de Transform Group, de la misma empresa, recogían a las personas, mujeres y niñas, niños muertos de extenuación, de hambre, de las carretas. Esta es otra artista francesa, Violette Lecoq, cuyos dibujos también sirvieron para culpar a las SS. Antes crematorio, se apilaban los cuerpos. Y esta es la de Lecoq también, con la chirrina. Hélène Overlach, comunista alemana, en el cárcel de Ravensbrück. Fue casi al final, en la primavera de 1945. Una mañana temprano se acercó un tren con los restos de 2.000 hombres a las puertas del campo de concentración de Ravensbrück. Estábamos marchando hacia el trabajo. Nos quedamos de pie y miramos conmocionadas hasta la médula. Sopló sobre nosotras como el aliento de los moribundos. Una voz. Nunca lo olvides. Si te mudas a la isla de los muertos, tienes que entrar a las cámaras. El rescate está tan cerca, camaradas, agarrando. Tal vez el mal destino aún pueda revertirse. Solo por un corto tiempo la muerte te pondrá de rodillas. Nunca lo olvides. Aquí vemos también esta fuerza de resistencia que tenían las presas, que aún sufriendo todo este horror, resistían, ¿no? Resistían ideológicamente. Pues aquí tenemos también una. Quisiera, bueno, no me voy a adentrar mucho en los himnos para pasar a las canciones. En los campos había himnos, algunos estaban, digamos, aceptados por el SS. Otros circulaban de forma, pues, en que las presas cuando iban a trabajar o iban entre sí los cantaban y se los transmitían, ¿no? También se transmitían poemas y aquí los himnos normalmente suelen tener también esta fuerza de resistencia. El himno de Ravensbrück, Ravensbrücker Hymne, de Michalina Boniakowska, prisionera polaca. Escrito en 1943. Hoy todas nos presentamos para pasar lista, separadas de nuestra amada Polonia, para darte un informe sobre la existencia de muchas de nosotras, oh madre patria. No importa que estemos enfrentadas de tú a tú con la muerte. Caminamos de la mano y riéndonos de nuestras propias lágrimas. La libertad nos espera, la vemos desde más allá de las rejas, como el color de la sangre flotando en el río de la distancia. He de decir que las prisioneras polacas, checas, de la resistencia comunista, francesas, las españolas, eran las que tenían más capacidad de resistencia ideológica, mientras que también las testigos de Jehová, mientras que aquellas que eran de raza, cultura gitana o las judías, que solían ser aniquiladas casi inmediatamente muchas veces en las cámaras, eran mucho más frágiles, porque las comunistas se apoyaban ideológicamente entre sí y porque tenían esta creencia, ¿no?, también de resistencia y una gran experiencia también. Otra canción de Ravensbrück, que era conocida y cantada por las prisioneras: cualesquiera que sean los hilos que teje el destino, mantén la cabeza en alto y los nervios tensos, porque nada podrá derribarnos si solamente permanecemos sin saber quiénes somos. Exteriormente, la mente silencia el encarcelamiento que a la obediencia nos obliga, pero internamente se erige en alto con el conocimiento de su propia fuerza. Así debemos nosotras, mientras podamos, doblegarnos frente a la dura coacción, pero trabajando constantemente por la vida más allá de las barreras. Bien, ahora quisiera una canción.
Esta es una canción que hiciera pasar al campo de Tedesín, en Checoslovaquia, donde eran internadas personas, tanto hombres, mujeres, niñas y niños, de la resistencia checa y de otros países europeos, también de Alemania, que eran deportadas allí para, era una fortaleza, para ser después transportadas a Auschwitz y ser exterminadas. Mucho tiempo, por tanto, no la puedo poner entera. Elsa Weber era una artista y compositora, música checa judía, que fue llevada junto con sus hijos al campo de Terezín y con su marido. Trabajó en la enfermería y ayudó. En Terezín había casi 14.000 niños, de los cuales quedaron 100, la mayoría de todos. Los demás fueron exterminados, gracias. Entonces, sí.
ella trabaja en la enfermería y cantaba esta nana a los niños. Y cuando al final de la guerra los nazis aceleraron las deportaciones y también los asesinatos en las cámaras de gas, los niños fueron, y niñas fueron llevados, transportados a Auschwitz y ella quiso ir con ellos. Y se dice que, porque también iba su propio hijo, se dice que también les cantaba esta canción cuando iban en el tren. Es un homenaje también a Severo, una gran artista, fue demasiado. Estos son algunos de los dibujos de los niños que hicieron en Teresín. Los dibujos junto con las partituras de las canciones del Severo, poemas, pero también poetas, fueron enterrados y por ella y su marido antes de irse. Y gracias a eso, en una maleta, digamos, con la tierra, gracias a eso se conservan todos ellos. Ayudaron a los niños y niñas a sobrevivir. Esta era también la resistencia de las mujeres, ¿no? Se dedicaban a artistas, que venían del campo, música, compositoras. Se hizo también una ópera para niñas, niños en la que participaban, les ayudaron a sobrevivir. Bien, y ahora para finalizar, en Ravensbrück, este pasado verano hubo un concierto de un grupo llamado Ensemble Cantaderas, que se dedican a investigar en canciones populares, e investigaron en las canciones que se cantaban las personas españolas en el campo de Ravensbrück. Por ejemplo, Los Cuatro Moleros, El Salta y el Gada, Anda Jaleo Jaleo, etc. También fue muy emotivo. Quiero decir aquí que es una vergüenza que en Ravensbrück no se homenaje a las que todas las demás, todos los demás países tienen placas, flores, etc. Hay un silencio total sobre estas mujeres. Y ellas realmente fue un concepto muy emotivo porque recuperaron todas estas canciones que no eran cantadas naturalmente con piezas musicales, sino de forma popular, y las cantaban las cantaderas con piedras o con las manos o dando golpes en las. Ahora voy a poner finalmente para terminar. Están recitando los nombres de las prisioneras españolas. 400. Félix Alonso de Montoval, Juan Pablo Arnés Jiménez, España, Amadís de la Mar, Demetria Gastón Carlos, Lidia de Piedre, María Alonso, Arias y José, Rosa Cortina, Arias y Hernández Ortiz, Justicia Coria Vizcarán, Elisa Rico López, Arias Dondo, Margarita Álvarez Fernández, Arias Arlet, Teresa Bosmel, Conchita Grager, María Luisa Romero Rica, Esperanza Cabezona de Sinaldillo, Antonia Cristóbal Bretos, Arias Antonio, María Juana de Celaba de Chayo, María López, Secundina Barceló, Virtudes Nuevas de Silva, Arias Marán Vidal, Francisca Romana Alzúer Calzade, Arias Franchía, Asunción Royo Rodrigo Barroso, María Teresa Encuentra Campo, alias Teresa Pescoz, Elvira Gas, Leonor Juliano Fernández, Sabina Bartolí Gardel y su madre Carmen Gardel García, Francisca Escarré, Anunciación Iribarri, Francina y Josefina Sabater, María Antonia Benítez Núñez, Olvido Fanjul Caminos,
Mujeres, Mujeres, María Santos Schiffer, Josefina Bordanova. Este es un fragmento de la canción. Piedat, Elisenda, les presentacions que ens han il·lustrat, que ens han emocionat i que segur que ens obren a una reflexió connectant passat i present a partir del testimoni de les dones aportades. Tenim 10 minuts justos per poder fer preguntes si en teniu alguna cosa del públic abans de passar al concert. Hi ha preguntes? Per a les presentacions, sí. Aquí tenim una pregunta. Tenim el micro, sisplau. Bona tarda. En primer lloc, felicitats. Una exposició i que es mateixa molt bé. No sé que porten molts anys amb el tema de les historiadores. Jo, perquè qui no em coneix, em dic Ricard Valentí, soc el president de la Plataforma pels Drets del Poble Gitano i Vida a Catalunya i porto molts anys també historiador amb el tema del genocidi del poble gitano, del sang de l'Iberno, correcte, com nosaltres diem. Llavors, volia fer només un petit apunt a la senyora Solans, m'ha encantat, la felicito. Vostè, quan parlava de la resistència jueva, un petit apunt, és que el 16 de maig de 1944, a Ubi-Piquernau, a la secció 2, era conegut com el Camp Gitano. Allà hi havia 6.000 gitanos. Aquella nit van anar a matar a tots els gitanos que havien i les dones gitanes, gràcies a l'existència de les dones gitanes que van fotre por als soldats nazis a cop de pal, a cop de pedra i a cop de passec, els gitanos van poder allargar la vida fins al 2 d'agost. I per nosaltres aquell dia és conegut com el Roma Nit Resistents, que és el 16 de maig, i fem la gran celebració que és Sí, parece ser testigos de su
trobar que resistien al que considerava Hitler com l'anticristo. Quiero decir, cuando había una fuerte ideología, las mujeres, los hombres, tenían más fuerza, mientras que las mujeres judías, no es que fueran débiles, pero muchas veces no podían resistir al horror, a la enfermedad, al hambre, no tenían donde apoyarse, mientras que las mujeres comunistas sí se apoyaban entre sí, porque tenían una práctica de lucha también, ¿no? Soldados, mujeres soldados rusas, soldados, entonces venían de la resistencia política. Me refería a esto, no es que no pudieran resistir, porque es que eran más vulnerables, pero no tenían un entrenamiento político como tenían otras mujeres. Esto no quiere decir que mujeres, por ejemplo, como dice Weber también, que era judía, no resistiera, sino que eran más vulnerables, pero evidentemente en ciertos momentos también se resistían. Sí. Gracias. No, jo només volia dir que, bueno, sí, sí, ho sabeu també, l'Areus Català també testimonia en el llibre de Francisca la Gitana. També vaig compartir també taula amb una persona representant del poble gitano fa uns mesos i també vaig comentar el testimoni d'aquesta dona. Per l'anomenatge d'Andalusia. Hola, jo volia comentar la Piedat, si podria explicar una mica més aquesta activitat que has dit de l'estiu passat, d'aquest concert, el nom del grup, no me l'he apuntat, qui organitzava, si es fa cada any, o què sé, no? Per... Sí, et diuen l'any 2023, hi ha un concert i tal. Explica una mica més l'activitat, sí, que és una cosa recent. I qui cantava, que no m'ha pogut apuntar, no? Sí. Era un grup d'allà, un grup d'aquí? Sí, la Fundació Brandenburg i el campo de Ravensbrück han organitzat un evento, un concert, a càrrec del grup Les Cantaderes, Ensemble Cantaderes, que són quatre dones de Suïssa, de França i dos espanyoles, que viu a Berlín, amb les que jo he entrat en contacte aquest estiu, i que han fet un concert amb les cançons que cantaven les preses prisioneres espanyoles en el camp. Han estat una hora cantant, era molt emotiu, i han recitat els noms d'aquestes prisioneres, quan els noms. Gràcies. Bona tarda. Les Cantaderes és un grup que una investigació en